Trasllat de les oficines de Fira de Lleida a la Llotja i l'elevat cost de manteniment que suposa l'antic equipament. Iniciativa preveu organitzar una recollida de signatures a favor de la proposta que ja rep el suport popular d'un grup del Facebook, en el qual prop d'un miler de persones demana la recuperació de l'estany històric dels Camps Elisis, que s'ubicava a l'espai que ocupa el Palau de Vidre. Recollir firmes perquè el Palau de Vidre s'enderroqui i torni a ser l'antic estany dels Camps Elisis. Aquesta és una de les propostes del grup Iniciativa Catalunya Verda que proposaran al ple dels pressupostos de la Paeria. La formació assegura que l'equipament ja no té cap funcionalitat perquè totes les oficines de Fira de Lleida ja s'han traslladat a la Llotja. El portaveu d'Iniciativa, Ramon Camats, ha explicat que si el Palau de Vidre té alguna funcionalitat serà ocasional per alguna fira, però el cost del seu manteniment és més elevat. Camats ha demanat un seguiment més acurat per al bon funcionament de les fonts dels Camps Elisis. Pel mal estat de manteniment d'algunes de les fonts. Fa pràcticament un any que vam parlar del fet que la Font de la Sirena no rajava aigua i hem demanat reiterades vegades a la regidoria d'Urbanisme que s'activés el protocol de reparació, de refuncionalització d'aquesta Font de la Sirena. Iniciativa Catalunya Verda assegura que la proposta també la demanen molts habitants, ja que a la xarxa social de Facebook hi ha un grup que demana recuperar l'antic estany dels Camps Elisis. El grup compta amb més d'un miler de persones adherides. La formació considera que s'ha d'aconseguir una millora d'imatge de l'espai, ja que, segons ha qualificat Camats, és el pulmó verd de la ciutat.